Moltes gràcies, José Miguel, moltes gràcies, Elías, i moltes gràcies a tots vostès per estar ací en aquesta jornada important. L'aigua no és un tema fonamental, com has dit molt bé, José Miguel, es tracta de, de que la nostra vida tranquil·la continuï tranquil·la en la mida que puga, puguem, i en aquest sentit la ciberseguretat juga un paper molt important. Comprendran vostès que si una cosa tan bàsica com tindre aigua a l'aixeta, de casa depèn, oui, de la informàtica com la cafetera que m'ha assustat perquè jo tots els dies més vaig al cafè i realment estic superpreocupat de que amb el meu cafè que fa tots els dies depèn de no se sap bé aquí bueno, però estem parlant de l'aigua estem parlant d'un tema bàsic de, de, que tu eh, de matí obris l'aixeta i tens aigua i, i que hi tranquil·litat que significa disposar d'un element tan important eh també depenga de eh, del treball que feu les empreses com vosaltres, a S2 és molt important. Perquè per a parlar de com es garantir la seguretat i que l'aigua que bebem tinga en tot moment la qualitat que cal, tenim avui jo crec que dos eh persones i sobretot un fòrum perfecte, no? Aigua i seguretat, ciberseguretat, perquè d'això es tracta de veure com introduint que la informàtica que està present siga una imprescindibilitat que ens done tranquil·litat. Com vostès saben, Global Omnium és una de les empreses que participa en la distribució de l'aigua de moltes ciutats valencianes, també de la ciutat de València. I S2 és una empresa valenciana especialitzada en ciberseguretat i ciberintel·ligència, amb especial dedicació als sistemes de missió crítica. Disposar d'aigua tots els dies és una missió crítica, com poden vostès imaginar. Perquè és la vida, és el dia a dia, és la quotidianitat. No? I és, són aquests tipus eh, de necessitats que no poden fallar mai. No pot fallar l'aigua. L'aigua no pot fallar, no pot fallar l'aigua de bona qualitat. Mai, perquè això sí que eh, atenta contra la nostra qualitat de vida d'una manera fonamental. No? S2 també treballa, ho sé, perquè hem estat en el, en el centre de seguretat, de ciberseguretat de la Generalitat, treballant conjuntament en altres àmbits. Però com ha dit molt bé José Miguel, eh, tot això de la informàtica està canviant a unes velocitats de Verdi, de Verdigen, i moltes vegades d'una manera fosca, d'una manera fosca, perquè els atacs poden estar molt amagats, vindre de qualsevol punt del planeta, jo quan veig aquells mapes que teniu allà i, i veig que de qualsevol lloc del planeta pot arribar un ciberatac a, a, la, en el cas de la Generalitat Valenciana que és una empreseta la, Generalitat Valenciana és una empresa que té 140.000 treballadors vull dir, és una empresa realment que té eh, una certa implicació i importància en la societat i en l'economia valenciana estic parlant en modo eh, eh broma, no? Una empresa de 140.000 treballadors que dona serveis i que necessita aquesta ciberseguretat és el que em fa que jo estigui així conscient una miqueta del que estem fent. He vingut molt a gust a aquesta trobada perquè, perquè com a conseller d'Hisenda, com a conseller de model econòmic, com a membre del govern de la Generalitat, eh, sé que eh, estem eh, atrapats en una lògica en el que hem d'anar Eh, eh, fer-nos seguretat cada dia, aprenent en aquest acompassament eh, de qui, qui ataca i la defensa, i tot això significa una evolució enorme. Així tenim el responsable de les emergències i de la seguretat de la Generalitat, que ens acompanya avui també i José María Ángel i que eh, és conscient com jo de la importància del que podeu treballar avui així, del que treballen en qualsevol lloc. Per això la seguretat, la seguretat és sobretot preventiva. Preventiva. I si la prevenció falla, almenys en els sistemes de missió crítica, s'ha de poder corregir en temps real o molt immediat. Jo encara estic content, satisfet de com vàrem fer front a, a aquell... A aquell, aquell, aquell atac brutal eh? i cal de felicitar a la nostra gent de, de ciberseguretat perquè van ser l'admissió pública espanyola que primer i més contundentment va alçar els murs per a protegir-se del ciberatac planetari. A, a més que l'admissió central, d'això estem parlant. Eh, imaginem vostès els hospitals, les escoles, serveis d'emergència, què haguera significat aquell cap de setmana si haguera penetrat el ciberatac? Les nostres vides. Estem parlant, per tant, d'experiències amargues que afortunadament no han sigut tot amargues que podien ser perquè hem sabut respondre temps. Per tant, hem viscut l'experiència. I per, i, i per això he dit el que he dit, per això he dit que eh, sessions com esta són tan importants. Per això és tan important tindre el coneixement tecnològic i la capacitat empresarial per operar en l'àmbit de la ciberseguretat d'aquests sistemes de missió crítica per a tots, per a la societat, per a les empreses, per a les admissions públiques, és un actiu molt important. Perquè davant dels perills que s'amaguen en les ferramentes, en les eines informàtiques, o que les utilitzen per a materialitzar-se, no cal l'opció d'aïllar-se, de prescindir de les ferramentes informàtiques, tot el contrari. Actualment, voler operar qualsevol sistema complís de sistemes d'una complexitat absoluta sense les ferramentes informàtiques ja no és una opció. Ja no és una opció. Estem en el món, Ise, i voler eh, ignorar, ficar-se una vena als ulls de que això no existís, és llamen pegar-se contra la paret. Vull dir, això no és factible. No? Voler fer les coses avui com es feien fa només una dècada, només una dècada, no diguem ja eh, més temps, no és una opció eficient ni tecnològicament ni econòmicament. La qualitat del servei, en aquest cas del servei de l'aigua, seria molt pitjor amb molta més inseguretat perquè la solució dels problemes operatius habituals costaria més temps, el cost seria molt més elevat per als usuaris i les empreses subministradores que pretengueren garantir la seguretat prescindint de les ferramentes informàtiques serien molt menys competitives. Per tant, la eixida als perills informàtics ha de ser necessàriament endavant amb més i millor informàtica. La qual cosa representa també una excel·lent oportunitat econòmica, l'oportunitat de desplegar un sector empresarial intensiu en coneixement i generador de llocs de treball qualificats. Aquesta és la nostra gran oportunitat. I a part ja com a conseller del model econòmic, és a dir, pensant en quins són els reptes de l'economia valenciana, on així n'hi ha eh, de mercat importantíssims per a portar a l'economia valenciana pel lloc que toca. Ja no podem competir en, en, preus, no podem pedir en cost unitari de producció, tot això ho, ho està fent Àsia, ho sabem vostès molt bé, i quan s'acabe Xina, que encara queden 500 milions de persones per entrar en el mercat, pues serà Bangladesh i serà Birmania i serà tot això. Però, per, per ell ja no n'hi ha camí. El camí és l'altre. El camí és un, un canvi de model econòmic que nosaltres entrem en la lògica de el valor afegit, de la productivitat, de la innovació, de la diferenciació del producte, de la logística, en definitiva, de fer ús de, de, de les ferramentes, de les eines informàtiques i de les noves tecnologies en general, d'organització empresarial. I així estem en un àmbit en el que la ciberseguretat hi juga un paper fonamental. I jo les dic, des de l'experiència com a editadés, que tenim la sort a la comunitat de comptar amb una empresa valenciana puntera, com deia, en matèria de ciberseguretat. Una empresa que va néixer l'any 2003, fa 15 anys, i que ara ja és un grup d'empreses, que dut endavant vora 40 projectes d'IMES de Messi, participa i lidera projectes dins dels programes marc de la Unió Europea des de l'any 2010, que és valenciana, per suposat, però que ja té seus a Madrid, a Barcelona, a Bogotà i a Ciutat de Mèxic i duent a terme projectes també per a clients dels Estats Units, Holanda, França, el Regne Unit o Sud-àfrica. Per què dic això? Perquè estem parlant de les alternatives de eh, segments i sectors econòmics sobre els quals cal senyalar els eh, casos d'èxit. Per què? Perquè això té un efecte d'imitació eh, de seguiment que pot ser molt important en aquest sector o en qualsevol altre sector. De fet, Fruit de tot això que estic dient, la Comissió Europea ha seleccionat el grup S2 dins del programa Small and Medium Enterprise Instrument de l'Horizó 2020, com una de les 150 empreses europees campiones d'innovació, encara que ja compten amb més de, 40, de 240 professionals, el 85% dels quals són titulats. Bé, sincerament, crec que aquest maridatge entre servei bàsic i ciberseguretat en l'any 2018 ja ben iniciat el segle XXI és fonamental. Crec que és un luxe comptar amb empreses com eh, tant Global Omnium com S2, perquè solucionen problemes actuals amb el coneixement i la tecnologia més actual, fins i tot creant-ne nova tecnologia, generant, com he dit, llocs de treball qualificats que operen globalment pel món, que s'impliquen en participar intensament en els programes europeus, que s'impliquen també en treballar amb les universitats, els centres tecnològics, com ara l'Institut Tecnològic d'Informàtica o el Centre Nacional d'Intel·ligència i tot tipus d'associacions orientades a potenciar les activitats tecnològiques. En definitiva, fent cada dia passos endavant en la transformació del model econòmic de la comunitat valenciana en el sentit que els editadés i que l'actual Consell, l'actual govern de la Generalitat està compromès en impulsar. És l'única eixida que tenim. L'única eixida que tenim. En tots els sectors, de manera sistemàtica, i no n'hi ha sectors antics o sectors tradicionals. Jo a la paraula tradicional li ficaria cometes. Sectors que estan ahí però que poden evolucionar a ser competitius. Tenim casos d'èxit. El tema del joguet, que ara són... Eh, que, que, que la transformació eh, final del joguet ara ha passat a Àsia però així se fan productes químics i de plàstics molt importants. És el saber eh, buscar les opcions d'un món globalitzat sempre per la línia de la, del coneixement, del talent, de, de, del de buscar la tecnologia més avançada, de ser pioners, de buscar aquesta innovació que és com anar en bicicleta, que si deixes de eh, pedalejar caos, perquè la innovació és tots els dies a totes hores. I aquest és el model, el model que vol el govern de la Generalitat per a les nostres empreses i, les nostres, i la nostra economia. En definitiva, ajudem fent aquestes coses a que tots tinguem la garantia, en el cas que ens ocupa d'un cos elemental com a és, de que quan obrim l'aixeta de casa ens hi serà aigua i que l'aigua eh, tindrà plenes garanties de potabilitat. Sobre com s'aconsegueix això, es parlaran al llarg del dia els responsables i tècnics de S2 i Global Unium al llarg de la jornada. Així com també parlarà el cap del Servei de Seguretat de la Direcció General de Tecnologies de la, Informa de la Informació i de les Comunicacions de la Generalitat, de la Direcció General de TIC sobre l'activitat en matèria de ciberseguretat. Aquesta direcció general, que tinc l'honor i el privilegi que estigui en la conselleria que jo dirigisc, Eh, també eh, intervindrà. En definitiva, el que, que es tracta és de buscar el coneixement tàcit i l explícit per a unir-ho per a eh, estar sempre en la frontera del coneixement. Jo crec que això és fonamental. Estar en la frontera del coneixement en el segle XXI és fonamental per anar per la vida, eh, en la mida en què això, te dona les oportunitats de mercat, però també les oportunitats de fer que la vida de les, de les famílies i de les persones siga molt millor. No vull avançar-me en allò que dirà el cap de servei de la Dicció General de TICS, de la Conselleria d'Eixenda i Model Econòmic, tant tantes coses perquè ho farà millor que jo, òbviament, perquè té més coneixements tècnics que jo, però sí que vull remarcar l'aposta que el govern valencià està fent en matèria de ciberseguretat amb un increment pressupostari d'un 194% en els darrers dos anys per a reforçar les capacitats i els serveis del Centre de Seguretat TIC de la Comunitat Valenciana. I amb un pla, un pla que ja està desenvolupant-se de capacitació en ciberseguretat amb el tema tots segurs en la xarxa, dins del qual s'ha prioritzat els col·lectius més vulnerables, com ara les dones que han patit o patixen violència de gènere, els joves i els adolescents, i properament s'iniciaran les accions adreçades a la seguretat informàtica en les empreses. Com deia abans, la ciberseguretat és una necessitat. Una necessitat, no podem prescindir d'ella. La necessitat de fer front a un risc, però també una oportunitat per a l'economia. Perquè l'economia consisteix justament en això, en organitzar els recursos per a fer front a les necessitats. Bé, bueno, jo crec que he d'acabar perquè l'important és que sentim els que en saben, d'això. Però en tot cas, moltíssimes gràcies per a tots vostès pel treball que feu, tant en la part d'Òmnium com a S2, per exposar-nos una part del que feu en aquesta jornada. I moltes gràcies també a tots els presents, que segurament molts esteu també fent tasques de ciberseguretat, contribuint així perquè tots puguem gaudir, disfrutar duna manera segura dels beneficis duna tecnologia molt útil i potent per a millorar la qualitat de vida de les persones, de les famílies en definitiva, la nostra tranquil·litat, però també la competitivitat de les empreses i la productivitat del conjunt de l'economia. Moltíssimes gràcies.